com si de cop abolissin el fonoll de l'estiu. La raconada que cobeixen ones agitadíssimes. Com si de cop prohibissin l'ossa menor, les taronges, el seu cos nu en el capvespre d'Assutzenes. Com si, sense avisar, els coloms morts enllotessin tot el gris de l'alba. Com si les campanes es negassin a repicar. Com si la barca ja no volgués sortir mai més de la nit de la cala. Com si la torre de Pisa s'ensorràs finalment un capaltar de flautes. Com si les llàgrimes ja no poguessin esmerlar-te l'esguard. Com si definitivament, et morissis en el cap de cantó de la memòria.